Avui us ensenyarem una dansa que ve directament des de Holanda. I és una dansa molt fàcil, que només té dues parts. A la primera part ens hem de col·locar amb rotllana, agafats de les mans. Tots menys una persona. Hi haurà una persona que es col·locarà al centre de la rotllana. Tots els altres ens agafarem i l'envoltarem i ballarem el ritme de la música. Pa pam pararam parara param pam pam pam. Parara pararam parara para pam. I continuarem. Pa caminem para pa para pa pa pa. Vinga va. Para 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 pa pa. El que està al centre de la rotllana, el que ha de fer és picar de mans. També pot ballar, com vulgui, eh? Com vulgui. I a la segona part, tots pararem i mirarem a la persona que estigui a dins la rotllana, perquè ara serà el seu moment. La Pilar tocarà una melodia que fa pa-pa-pa-pa-pam, piara-para-pa-para-pa-pa, i la persona que està al mig ha de ballar com vulgui, ha de fer uns moviments escoltant la música. Per exemple, pa-pa-pa-pa-pam, para-para-pa-pa-pa-pa, para-para-pa-pa-pa-pa, piara-para-pa-para-pa-pa-pa. I ara els que estan a fora, els que estan a la rotllana, hauran d'imitar-lo i tots faran pa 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 pam para para pa para pa pam piara para pa para pa pa para para pa para pa pa pa. I tornarem a començar. Qui està dins la rotllana sortirà fora i anirà a buscar algun company seu per agafar-lo i que entri dins la rotllana. I ara hi haurà una nova persona dins la rotllana que haurem de mirar quin moviment fa quan ell li toqui, sí? Aquesta és una dansa que es diu la minoesca. I en aquesta càpsula, fixeu-vos bé, perquè tenim uns grans col·laboradors. Esteu preparats? Doncs som-hi. Pilar, estàs preparada? Has afinat ja l'acordió? Estàs preparada o no? Sí, estic preparadíssima per interpretar aquesta dansa holandesa. I vosaltres, esteu preparats? Som-hi, doncs! Ballar aquesta dansa i també fer moviment i expressar-se amb el cos. I també gaudir mirant els altres com ballen. Fins la propera. Fins la propera, que vagi molt bé. Gràcies, Joan i Moni. Adeu, una abraçada a tothom. Fins aviat. Fins aviat.